Sangoneretes. Anem a parlar dels menjars. Però si anem a parlar dels menjars de tavernes i de la cultura valenciana en general, anem a començar per el menjar per excel·lència. Sí, xiquets, estic parlant de l'esmorzar. Però i ara us pregunte, sabríeu diferenciar l'esmorzar d'un brunch? Tavernes és un poble, Costa. Un poble enmig de la vall de la Valldigna. Quan estàs allí, què el trobes? Fusters, mestres, obrers, músics... Pensa-ho bé. És gent que sofrix i gaudix les coses que té el viure un poble, per igual. No és gens fàcil, i per això no tot el món està preparat per a viure així. Estan tan enganxats al sistema, al consumisme, que només de pensar-ho els destruiria. Inclús passen tota la vida sense saber què és això d'un autèntic esmorzar. M'estàs escoltant o estàs mirant a la camarera? Mira de nou, che. Para. Entonces, això no és tavernes? No. Això és una simulació que s'ha fet única i exclusivament per ensenyar-te una cosa. O vens d'esmorzar com els valencians, o vas de brunch com ells. Què collons és el brunch? El brunch és una nova moda d'estes que han vingut dels Estats Units. Pensa que és com un Frankenstein dels menjars. Pots anar-te'n de guai amb els teus col·legues a ell, però sàpigues que això és pagar per patir. Damunt el quedes amb fam. No és ni desdejuni, ni dinar, ni sopar, sense cacau, sense ensalar. No el fan ni el cremaet, el posen d'una botella i gelat. I gelat? Sí. No vaig a mentir-te. Al món on vivim, cada volta ho tenim més difícil per a trobar llocs autèntics i a bon preu per on esmorzar. Ja què fem? Ja que ser pacient, reivindicar lo nostre, fer la faena ben feta i, sobretot, no seguir aquestes modes que van i venen. Es pensem que lo de fora sempre és millor, però no, Costa, no és així, no. Entonces, què fem? Prohibim el brunch o com? No, Costa, no. El que estic dient-te és que si fem les coses ben fetes, seran ells els que vindran a demanar-nos l'esmorzaret. Tens taula per 6?